Bon dia. Ja hi tornem a ser amb els entrenaments de ciclisme. Avui el que vull fer és un test de UPF. Val? I què és el test d'UPF? Doncs mireu, com diu aquí, és una sessió on el que es mesura és com estàs de forma física. Val? Ho llegirem una mica. Diu, el test d'UPF dura 20 minuts, el 2% dependent. Buf! Realitza el test tractant de mantenir la potència més alta possible durant tota l'estona. Aconsegueix la potència que creguis que pots mantenir durant tot el test. Si és massa alta per la teva capacitat i no pots mantindre-la, puja un pinyó per anar més lleuger o el que és el mateix, moure menys watts. Consells. El més habitual és que comencis amb un excés de potència i tinguis que disminuir la càrrega posteriorment. Si al començament és massa dur, ho patiràs al final. Per tant, el teu valor de test d'UPF no serà el correcte. Si al començament no és excessivament dur, aconseguiràs un valor més pròxim a l'ideal. Si al començar el test ets vas assegurar, pujar el més aviat possible els watts que estàs movent per trobar el teu punt just segons les teves sensacions. El teu primer test. És important saber que els watts comencen... A quins watts comences el teu primer test per considerar-ho com a referència en el següent. El normal és que el primer test que realitzis no sigui perfecte, però els posteriors són cada vegada més exactes. T'aconsellem no començar massa fort, val? Doncs això és el que farem. Repetir el test UPF no és invasiu i la càrrega és relativament baixa comparada amb altres tests d'esforç maximals. Per això pots repetir-lo al cap de 24 hores per afinar l'obtenció d'un valor UPF el millor possible al teu màxim. Així que, vinga, anava a dir som-hi, però sabeu què passa? Que vaig sense les botes. Netes, És que les faig servir també per muntanya, llavors és el que té. I més quan no tens temps entre tants directes, tants vídeos i tot plegat, no hi ha manera que puguem fer-ho bé, això. Aleshores, a veure, aquí avui tindré un ajudant que no surt en càmera. Un moment, sisplau. És la Préssec, del canal Préssec i Cindra a YouTube, que el que farà serà, i també té un altre canal que es diu Dos Noobs, i el que farà serà llegir-me els missatges del xat. Així, doncs us podré contestar, perquè si no, realment no els aconsegueixo veure des de la bici i em serà de molta ajuda. Així que, vinga. A veure, prepararem el xat. Hola, animal. A veure si ja tenim algú. Ves, després ja tu mires. Així que vinga. Començarem carregant. Primer ens diu que hem de fer un escalfament de 9 minuts. Així que escalfarem. Ostres, us podria haver llegit aquest text mentre estava fent l'escalfament. Si ho arribo a saber, ho arribo a preparar millor, ho hauria fet. Però bé, va. Pels que acabeu d'arribar, que veig que tenim algú mirant el directe. Mireu, aquí ens diu el següent. Ara farem, com ja he explicat, un test de UPF. Que UPF vol dir umbral de potència, suposo. Anava a dir màxima, però clar, no és màxima, perquè és una F. I no s'assemblen res la F i la M. Però bé, el que farem és anar durant 20 minuts amb una pendent del 2%, això serà dur, per fer aquest test. El que vol saber aquest test és quina és la teva potència en quant a watts. Veieu a baix, a la dreta, que ara mateix posa un 50, un 60,
El primer de la zona dreta, doncs això són els watts. Els watts són, és una unitat de força, en aquest cas, i el que t'indica, diria que és els quilos, com ho fan anar? Em sembla que són els quilos per metre que ets capaç de desplaçar o una cosa així. M'hauré d'informar bé per explicar-vos-ho. Perquè com bé diu aquí, repetir aquest test és factible. En uns primers moments, normalment la gent quan fa aquest test la pífia perquè o va molt relaxada o va massa fort al principi i després al final no acaba bé, per tant, no ens dona una mesura correcta i llavors es pot tornar a repetir. Per tant, quan la repetim, el que faré serà estar més informat. Això avui ha estat molt improvisat perquè tenia moltes ganes de provar el tema de l'streaming amb la càmera i que em veiéssiu, que al mateix temps veiéssiu el que jo estic veient, tot i que avui no és massa engrescador. Espero que després de l'escalfament et posin almenys alguna coseta en pantalla. Ja sé que pot desconcentrar, però no ho sé, dic jo que es faria més amè aquest test. Així que res, continuarem fent aquests 6 minuts d'escalfament. I ja ho sabeu, si esteu connectats per aquí, deixeu algun missatge pel xat, que la meva assistent me'ls llegirà perquè us pugui contestar. Com porteu el fred? Fa fred allà on viviu vosaltres? Aquí al Vallès la veritat és que portem uns dies on ens estem pelant de fred. Sí. No et posis a càmera, Bé, la pressa que la meva assistent ja ha arribat, així que qualsevol missatge ella me'l farà arribar. Així que ja podeu començar a escriure, perquè mentre passen aquests 5 minuts, que se'n facin més o menys a més. Ara mateix hi ha una persona mirant aquest vídeo, que no sé si sóc jo, perquè tinc el Firefox obert i em sembla que el tinc posat en el meu canal. Espero que no sigui jo, que sigui algú que realment m'està mirant. Bé, doncs va, tornarem a llegir, no? El test d'UPF dura 20 minuts, amb una pendent del 2%. Fes aquest test intentant mantenir la potència el més alta possible durant tota l'estona. Llavors diu, estableix la potència que creguis que pots mantenir durant el llarg de tot el test. Si és massa alta per les teves capacitats i no pots mantindre-la, puja un pinyó perquè et sigui més lleuger, o el que és el mateix, moure menys watts. Per tant, fer menys força. Consells. El més habitual és que comencis amb un excés de potència i tinguis que disminuir la càrrega posteriorment. Si al començament és massa dur, ho patiràs, de tal manera que el valor final del test serà inferior al possible per a tu. Si al començament no és excessivament dur, aconseguiràs un valor molt pròxim a l'ideal. Si al començar el test assegures massa, puja tan aviat com puguis els valors dels watts mobilitzats fins a trobar el teu punt just segons les teves sensacions. Si no fas això, el valor final serà lleugerament inferior a l'ideal, és a dir, el test no serà vàlid. I queden 3 minuts i 45 segons per començar el test. És important saber a quants watts comences el teu primer test per considerar-ho com una referència al següent. Clar,
Jo no sé quina és la meva potència en bat sostinguda que puc mantenir, per tant, aquesta serà la meva primera mètrica i a partir d'aquí, quan repeteixi aquest test altra vegada, doncs sabré si estic millor o no. Ara mateix la veritat és que estem anant molt tranquils per fer aquest escalfament. Però és que, com diu, vaig a reservar per quan comenci el test. Està clar que hauré d'anar més fort. Ara porto el plat petit i diria que el quart pinyó començant per sota. Estic imprimint una força de 100 watts, 82 revolucions per minut, per tant la meva idea serà anar més fort, augmentar les revolucions per minut perquè em vagin cap als 90-95, entre 90 i 95. El que he de tenir en compte que diu que hi ha una pendent del 2%, per tant això potser farà que aquestes pedalades per minut no siguin tan altes. Però si ho aconseguim mantenir sostingudament a 90 revolucions per minut, amb una velocitat més o menys sobre els 30 km per hora, jo crec que estarà prou bé. I ja només queda 1 minut i 50 segons, ara 45, ja ho veieu, a la part inferior dreta, a la compta enrere de l'escalfament. Deixa'm-ho aquí, deixa'm-ho aquí. Començarem a preparar ja les marxes que voldrem portar per fer una mica de la prova. Plat gran. Pinyó vaig amunt entremig. Els watts comencen a pujar. Les revolucions no per això. M'han baixat considerablement, evidentment. Queden 50 segons i començarem el test. La meva assistent s'estava avorrint perquè no dieu res pel xat i sabeu què ha fet? Se n'ha anat a buscar la Nintendo Switch. 30 segons. Començaré el test així. Tot i que no estic a les revolucions per minut que voldria, Estic a 84 clavat, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Comença. Això s'endureix, Es nota el pendent. Caram, aquest 2%, Realment serà dur. Jo crec que així no arribo. Com ho veieu, això? Ja començo a tenir calor. I tenim aquí a la Síndria, que també ens ve a veure.
Ostres, això que et diguin que ets un amateur no mola, eh? Veieu les etiquetes d'UPF que ens posen allà? Aparta't, pressa, carinyo. Ai, Síndria. Sí. Déu-n'hi-do, Costarà, això costarà. Jo crec que estarem sobre els 200 watts. I tant que té marxes. Aquí. Els frens serveixen de marxes a les bicicletes de carretera actuals. Sí. Vinga, som-hi. Estem a les 90 RPMs que volíem, 90 pedalades per minut. Les pulsacions són bones, no són d'un esforç considerable, pel meu cas. Evidentment, el tema de parlar castiga, però vinga, intentarem mantenir això durant els 20 minuts. Ara faré uns minuts de silenci. Què tal? Els que esteu pel xat, saludeu, dieu alguna cosa, alguna pregunta, no ho sé, el que vulgueu. Intentaré contestar-vos sense malmetre el test d'UPF. Hola, bon dia. Anem en plat gran i el tercer pinyó. Intentaré baixar un pinyó més. Ara, crec que serà dur, Com costa.
Demà em sembla que tindrem uns bons cruiximents, després d'aquest test. Desapareix un nou nivell, al que podríem arribar si ens mantenim. Nivell amateur de nivell 10. Què creieu, que l'aconseguirem o no? S'accepten apostes. Escriu-li al xat, digue-li, hola, tu que estàs en directe, digues alguna cosa. És igual, no pateixis. Ja som a la meitat del test, quasi. Aconseguirem mantenir aquest nivell de 245 watts fins al final? Ho intentarem. S'ha de fer una mica d'esforç, però serà complicat. Sembla que l'àcid làctic comença a aparèixer a les cames. Uah! Pessac, pots portar aigua, sisplau? A baix. Un got. Com costa, mantenir-se aquí. Bufa! Ah! Estem baixant, no pot ser.
Beure amb un got d'aigua en bici va fatal. Estem a punt d'arribar al 75% del test. Vinga, Roger, que tu pots. Anima'm. Ningú diu res pel xat? Aquests 5 minuts, perdoneu-me, però no parlaré. He d'estar molt concentrat per poder aguantar la potència. No, que sortiràs a la tele, Què ha estat aquest sorollet? Últims 5 minuts. Quatre. Tres.
2. Es nota molt ja el cansament. Ja ho veieu a la gràfica, oi? Objectiu arribar a l'amateur 9, va. Quan quedi un minut, intentaré fer l'última apretada. Bueno, 30 segons més aviat. Un minut. Últim esforç. Vinga. Amateur 9, et volem aquí. Mantenim-nos als 257-260 per una última apretada. Els 30 segons, que queda molt poc. Ja. Sprint final! Sí, senyor. Ho hem aconseguit. Hem superat el test d'UPF. Hem acabat amb força. Això és bo. I ara hem de refredar la musculatura, molt important. Si no ens caldran estiraments. Uah! Què us ha semblat, això? Us ha agradat o què? O preferiu que apareguin ninotets en pantalla? La pròxima sessió la farem amb ninotets, no patiu. Faré una cursa online. Ara, a baixar revolucions per minut. Mantindrem fins a 3,5 aquest ritme i començarem a baixar. Diria que hem aconseguit l'objectiu que m'he plantejat un cop sabia l'objectiu que podia assolir, per tant és una mica trampa, que era l'amateur 9. I ara disculpeu-me, però tinc necessitats. Va, tu, que maco que ha quedat això. Però és que era això, o tirar-ho a terra, o no poder respirar. Vinga, comencem a baixar el ritme. No diuen res pel xat. Hi ha 2 persones ara mateix. Saludeu, sisplau, doneu-me ànims. Escalf, que s'agraeix molt. Sí, quan un no ho ha de fer tot sol sempre és molt més agraït. No ho sé. No pateixis. Tu concentra't amb el Mario Kart, que ja tens prou de feina, em sembla, oi? Préssec. L'última carrera ja totes acabat primera. Carai. Això quan jugues amb mi no et passa, Qui? Has de jugar a copes més difícils. Vinga, anem baixant. Així anem baixant de pulsacions, molt important.
La tornada a la calma, que se'n diu amb l'esport. I anem fent. Uah! Em pots acostar el got d'aigua, préssec? Ara que vaig a poc, crec que podré veure. Ah! Encara no. Gràcies. Em talla el cap o què, la càmera? Sembla que sí. Préssec? Té. Gràcies. Moltes gràcies. I últim minut de tornada a la calma. Després de 20 minuts realment intensos, què us ha semblat? Els heu trobat intensos? Creieu que no? Que em podria haver esforçat més? Que vosaltres ho hauríeu fet molt millor? Que si ens trobéssim a la carretera m'apallissaríeu? O a la muntanya, perquè també vaig per muntanya, Vinga, deixeu els comentaris. Ja només queden 21 segons per veure el resultat. Ja han baixat a 130 pulsacions i si no parléssim encara hauríem baixat més. Cinc segons. I s'ha acabat això, companys. Ara baixaré de la bici i clicaré per veure el resultat. A veure, què tenim aquí? Qualifica aquesta sessió. Què vols que qualifiqui? La veritat és que no qualificaré perquè no sé què pretenen que qualifiqui. Puntua, molt bé. Potència mitja, 253. Pulsacions per minut de mitja, 161. Enhorabona, has millorat el teu nivell esportiu. Ara ets amateur 9. És a dir, que compringat. Guardar com a activitat? Sí, però jo vull veure l'anàlisi, a veure. Mireu, hem fet nivell 9 d'amateur. Hem cremat 425 quilocalories i una cadència mitja de 92 pedalades per minut, cosa que és ideal. És una de les mètriques que et diuen quan has d'entrenar. Evidentment, els professionals són capaços d'anar a 100, és a dir, molt més ràpid, amb menys pulsacions i tot plegat, però per un amateur, que és el que està clar que sóc jo, doncs està prou bé. I res, colla. Això ha estat tot per avui en quant a sessions d'entrenament. Guardarem l'activitat i esperem que n'hàgiu gaudit i us prometo, ara que ja tenim la càmera, ara que ja agafem i programem l'OBS, doncs que en breu podreu gaudir d'una cursa en temps real i que segur us agradarà molt més. Ara sí, fins la propera!